avui vinc a cuidar-te. Com estàs? Bé, però ahir em va oblidar de prendre'm les pastilles, no hem aclarat la cita del metge i no sé qui dia ve cadascú. Ai, ja, si tingueres un lloc on organitzar-te tot... Ja, l'aplicació que cuida de tu i dels teus. Quantes persones coneixes en aquesta situació? 2 milions de persones majors de 65 anys viuen en soledat a Espanya. Per això, el nostre projecte està orientat a persones que necessiten el cuidat dels seus familiars. Però, com? Doncs bé, la nostra idea és basar en una aplicació mitjançant la qual ajudem a la coordinació de les famílies en aquesta tasca. La nostra interfàs té un disseny minimalista, fàcil d'entendre i intuïtiu per a facilitar la utilització per part dels iaios i iaies. En el cas dels familiars, s'afegeixen més opcions de configuració per a gestionar les diferents opcions. I ara et preguntaràs, quins problemes volem solucionar? El primer és la dificultat per a organitzar i repartir els dies que cadascun pot anar. La nostra solució, un calendari manejat per intel·ligència artificial. Cada cuidador posa la informació de la seva disponibilitat i la IA organitza el calendari, informant dels dies on no hi ha ningú disponible i tenint en compte les preferències indicades. A més, pot ser editat de forma independent i col·locar altres events. Me'l tomat avui les pastilles? Amb el chatbot integrat en Iaia és possible enviar-los o programar en qualsevol moment un recordatori per avisar-los. Aquesta funció t'ajuda també a notificar-los d'esdeveniments importants o simplement que han de posar el telèfon a carregar. A més, hem decidit integrar un sistema compatible amb un rellotge intel·ligent que proporciona informació clau de salut del iaio o iaia, com les pulsacions o el nivell d'oxigen en sang. També informació clau en casos d'Alzheimer, com la ubicació. Qui m'acompanyarà al metge avui? Vinculant l'aplicació de cites de la Generalitat amb la nostra aplicació, podràs tindre tota la informació a la teva disposició amb un únic clic. El nostre projecte d'aplicació busca utilitzar la tecnologia, especialment l'intel·ligència artificial, per a millorar la qualitat de vida de les persones. A més, la nostra iniciativa es compromet amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, especialment amb l'objectiu 3, salut i benestar. Ens preocupem per tu, pels teus més estimats i pel bé de la societat.